Les nostres vides canviaran després del confinament. Les distàncies mantindrem i haurem de ser més prudents. Després del confinament no sé bé què podrem fer. No quedarà amb tanta gent, no es podran anar a concerts. Quan tot això s'acabe mai res podrà ser igual. Potser ningú podrà girar al carrer amb tranquil·litat. La gent no s'abraçarà ni es podrà donar la mà. Mantenint tots a distància, mirant-nos desconfiats. Ara diuen els polítics que el pitjor ja ha passat i entrem a poc a la nova normalitat. Eixa normalitat que abans no valoràvem, tan necessària ara però abans no ens adonàvem. La gent li diu tancament, jo li dic lliçó de vida, perquè ara fer respirar em dona molta alegria. Jo crec que el que canviarà és la forma de pensar, de viatjar, de passejar, de jugar amb els companys. Hem guanyat una batalla i no ens hem de confiar, perquè si no m'ha après res potser es repetirà, que a ningú li agradaria que això tornarà a passar, però hem de superar-ho i no quedar-se en el passat. Hem tingut la sensació que això passarà a la història, que aprendre la lliçó és la clau de la victòria. El món de colps ha parat, estem en compàs d'espera, però escolta i prepara't, comença una nova era. Després del confinament faré coses que no volia, ara valore altres coses, ves coses que no veia. Hi ha qui pensa que el planeta ens ha donat un escarment, però mai deixem de valorar el que tenim realment. Tots haurem de treballar cuidant la terra nostra llar, els rius, muntanyes, valls, boscos i oceans, apreciar la natura i respectar els animals, que si sabem cuidar la terra ja també ens cuidarà. Una cosa tinc molt clara, una cosa és ben segura, penjaré més en els altres mentre troben la vacuna, cuidar-nos els uns als altres i gaudir cada moment, que la vida ens ha ensenyat que tot canvia en un instant, valorar més les coses quotidianes i menudes, les coses que fins ara eren desapercebudes, així que d'ara endavant hem de tindre molta cura si no volen que el futur torni pront a ser obscur.